En aquest cas començarem amb l'Anna Pérez, no hi ha tot ja la galera. És tot un esforç molt gran que estem fent per tornar a posicionar la galera com a llibres de referència en el món infantil i juvenil. El Folqui Torres d'aquest any ha sigut el Josep Lluís Balal. Aquest any, com tots sabeu, també és l'aniversari de la Joana Raspall i la galera tenim tres llibres publicats de la Joana Raspall, que els hem reeditat ara també, també formem part del nostre pla lector. En aquest esperit de voler renovar la galera, han creat diversos segells sota paraigües de la galera, publicant títols de clàssics, com Ella del Tresor o Viatge al Centre de la Terra, i després també tenim altres llibres de divulgació. D'aquí us volia destacar aquest títol, Doctor Proctor, que és una incursió a la literatura infantil d'en John Eswald. Diríem La porta dels tres panys, és un llibre que va néixer per poder explicar la física quàntica a gent que no sabem absolutament res de física quàntica. Biblioteques que feu molt treball amb el que és el tema de lectura fàcil també pot ser interessant, perquè són llibres que funcionen independentment del paral·lel a l'escola. Fragmenta Editorial és una petita editorial independent on publiquem bàsicament llibre clàssic o llibre d'assaig en l'àmbit de les religions. No és el mateix fer una recerca acompanyat d'un banal llibre d'autoajuda que fer una recerca acompanyat d'un llibre de Raymond Pallinger. Són llibres que no demanen coneixements previs. Què és el sufisme? O què és l'hinduisme? Vull tenir, novament de Francesc Torralba, les nocions bàsiques sobre la gran crítica de la religió. El Sant que deia sobre Krishna, un clàssic de l'hinduisme, i les Analectes de Confuci, un text esplèndid per entrar en el món de l'espiritualitat xinesa. N'estem publicant l'obra completa, amb volums pensats també en el lector i no en l'erudit. Director de Constantari Edicions, i us explicaré una miqueta qui som nosaltres, el que fem, amb el que som més forts és amb els llibres pràctics, no? I amb excursionisme, turisme, natura, cuina i esports. Tractem altres matèries, que són autoajuda, literatura actual i clàssica, i històries. Els dies excursionisme és una de les activitats més importants de l'editorial, i que no hi ha absolutament cap comarca de Catalunya que no tingui ressenyats itineraris en aquesta col·lecció. Hem fet unes sèries comarcals que són a 10 i en BDT. No? Vam publicar la part catalana del GR11, i el segon títol que hem publicat és el GR175, el de la ruta del Cister. Essencial, que és l'única col·lecció de guies de turisme en català. Tot una línia de guies per a nois i noies, hem publicat la guia de bolets per a nois i noies, la guia de plantes per a nois i noies. També tenim biografies, com aquesta del ciclista Xavi Tondo, del psicòleg Antoni Bolinches. Anem publicant cada any dos llibres amb la intenció de crear la biblioteca Antoni Bolinches i recuperar-ne cada any un d'antic i un de nou. És un repàs una miqueta amb les fotografies de portada de les principals biblioteques.